Evangeli segons Lluc, capítol 1, versets del 26 al 38. Anunci a Maria. Als 6 mesos, Déu envià l'àngel Gabriel en una vila de Galilea anomenada Natzaret, casa d'una noia verge esposada amb un home que es deia Josep, del casal de David. La verge es deia Maria. Entrà i li digué: «Alegra't tu que tens el favor de Déu. El Senyor és amb tu». Ella, desconcertada per aquestes paraules, rumiava què significava una salutació com aquesta, però l'àngel li va dir: «No tinguis por, Maria, perquè Déu es complau en tu. Mira, concebràs i infantaràs un fill i li posaràs el nom de Jesús. Serà gran. Li diran Fill de l'Altíssim. I el Senyor Déu li donarà el tron de David, el seu pare. I regnarà al casal de Jacob per sempre, i el seu regnat no tindrà fi». Maria digué a l'àngel: «Com es farà això, si jo sóc verge?» L'àngel li va respondre: «L'Esperit Sant vindrà damunt teu i l'Altíssim, omnipotent com un núvol, et cobrirà. Per això mateix el fill que tindràs serà sant, fill de Déu. Mira la teva parenta Elisabet, ella també espera un fill a les seves velleses. Ja ara ja està al 6è mes, ella, l'estèril, perquè no hi ha res que Déu no pugui fer». Maria va respondre: «Aquí em tens. Soc l'esclava del Senyor. Que Déu ho faci tal com tu dius». I l'àngel se'n va anar.